Soc la Clàudia del Santo, metgessa del Cap del Carmel, de Barcelona, i formo part del col·lectiu La Capçalera. Aquesta tarda he atès a 43 pacients i no és una situació excepcional. Com que no tenim superpoders, hem de treballar diverses hores des de casa cada dia. I nosaltres veiem i vosaltres veieu que aquesta no és l'atenció que tots esperem. No estem fent bé la nostra feina. Personalment, sento frustració, estic indignada, tinc ansietat i sento pena pels pacients que no estan sent ben atesos, que no els estem donant allò que es mereixen. Per mi la solució és molt fàcil: invertir més diners en atenció primària i fer més contractes dignes.